Hola, em dic Genís Germán i sóc un estudiant de segon de batxillerat de l'Institut Santiago Sobrequés i Vidal. El meu treball tracta sobre l'aerodinàmica dels avions i ha estat autoritzat per Joan Barceló. La decisió de fer aquest treball és fruit de la meva passió pels avions, que neix en mi la primera vegada que vaig pujar un avió. A partir d'aquell moment, vaig voler ser un d'aquests pilots capaços de portar gegants del cel a qualsevol part del món. És per aquest motiu que el meu treball comença per una gran recerca sobre l'aerodinàmica dels avions, la qual és la principal encarregada de que els avions puguin volar. Durant el meu treball teòric, vaig estudiar tot tipus d'aspectes físics que tenen influència a les aeronaus, des de la funció que fan les ales fins a la importància que pot arribar a tenir el vent. Finalment, per corroborar que tota aquesta informació era certa, vaig decidir construir un túnel de vent a partir de materials reciclats que em pogués permetre fer proves amb perfils alars i veure com aquestes actuaven amb el vent i la importància que tenia la forma de les ales. Després de molt d'esforç i dedicació, vaig poder anar donant forma al meu treball i vaig aconseguir els resultats que teniu a continuació. Després de superar tots els reptes i obstacles que m'havia suposat el treball, vaig aconseguir arribar als meus objectius finals. Així doncs, vaig poder comprovar que tota la informació que havia trobat era verídica. I amb totes aquestes proves va concluir el meu treball.